Bambin Guts, Pop se'n parla, capítol número 15, a l'hamburgueseria al 15. Sí, sí, des del 15 a tot el Burger Verso. Joder, que bé, quina bona entrada, quina bona entrada, quina bona entrada. No me l'he hagut de pensar massa. No. Bueno, avui serà un d'aquells capítols que ens entrarà la gana. Llavors estem en una hamburgueseria, és una hamburgueseria de la qual som bastant assidus. Joder, no? Només entrar ja tenia gana. I mira que has dinat, no? Sí, l'hora que sigui, passes per aquella porta. Correcte. Ja. És la nostra hamburgueseria de confiança, és l'hamburgueseria que tenim al barri. Algun cop al acabar del capítol hem vingut aquí a sopar. Justament per això s'ha generat tot aquest movement. Ho explicarà el Marc, millor. Tot. Bueno, que vam venir aquí a sopar, no? Bàsicament vam venir a sopar un dia després de gravar i en veritat ho va començar el Jordi perquè anava amb una samarreta d'una pel·li que es veu que va agradar molt. Tenim pendent parlar un dia d'aquesta pel·lícula. Sí, aquesta és la gran pendent. Me l'estic guardant. No sé si. Hem d'estar preparats, una llarga sessió. Bueno, un agraïment al 15 per haver-nos convidat. Si no la coneixeu, veniu a fer una hamburguesa, que són de les millors hamburgueses que trobareu a Manresa. Jo he de fer una falca aquí, que tenen una varietat espectacular de salses picants, ja sabeu, ja em coneixeu. Sí, sí. Ja em coneixeu, que sóc bastant talibán de les salses picants. Talibán no, de mente mental, tio. L'úlceres, em diuen. Hòstia, tio. I bueno, i dir que tenen coses bastant perilloses sota la barra, eh? Vull dir, si no us està bé el kit d'iniciació del picant, podeu demanar, que tenen coses bastant heavies, no? Jo aquí... Aquí no entres, eh? Jo vaig provar un cop i mai més. Jo ja les braves d'aquí mateix... Ja i alguna anècdota podríem explicar de la salsa picant, eh? Explica-la. No, la meva no, la del Xos. Bueno, està el Xos aquí? No. El dia que vingui. No? Yeah. Sabeu que heu d'anar amb compte, no? Si mengeu picant, això és de novato, eh? Heu d'anar amb compte, si teniu picant a les mans, doncs no tocar-vos, no tocar-vos, doncs parts sensibles, no? Llavors sí. Tenim un amic que va cometre l'error, que es va tocar l'ull, no me'l penseu, però bueno, però va passar... Fatal. Es menjava l'hamburguesa amb l'ull així, un tomàquet, sí. Estava així. Bueno, va, avui tenim un clip preparat que exemplificarà de què anirà el capítol d'avui. O sigui que, dentro vídeo, realizador. Movement. Parece ser que Vince y yo os hemos pillado desayunando. Lo siento mucho. ¿Qué desayunáis? Hamburguesas. Hamburguesas. La piedra angular de todo nutritivo desayuno. ¿Qué clase de hamburguesas? Hamburguesas con queso. No. ¿De dónde son? ¿De McDonald's, Wendy's, Burger King? ¿De dónde? De la gran hamburguesa Kahuna. La gran hamburguesa Kahuna. Esa hamburguesería es hawaiana. He oído que hacen unas hamburguesas muy sabrosas. Hasta ahora no he probado ninguna. ¿Cómo están? Están buenas. ¿Te importa que pruebe una de las tuyas? Esa de allí es tuya, ¿verdad? Sí. Es cierto, sí que es sabrosa. Benson, ¿has probado una gran hamburguesa Kahuna? ¿Quieres un poco? Son muy sabrosas. No tengo hambre. Bueno, si te gustan las hamburguesas, pruébalas algún día. Yo normalmente no puedo comerlas porque mi novia es vegetariana, lo cual prácticamente me convierte en vegetariano. Pero me encanta el sabor de una buena hamburguesa. ¿Sabes cómo le llaman al cuarto de libra con queso en Francia? No. Díselo, Vincent. Royal con queso. Royal con queso. ¿Sabes por qué la llaman así? Por el sistema métrico. Debido al sistema métrico. Fíjate, menudo coco tiene Brett. Eres un hijo de puta muy listo, desde luego. El sistema métrico. Yo creo que... No, no. ¿Qué es eso? Bueno, escena de Pulp Fiction, per qui no l'hagi reconegut. ¿Algú l'ha vist? No l'has vist? Fora! Deures, per avui la nit. Avui la nit, un parell d'horetes... Lo primer que has de fer quan acabes el partit. Sí, sí. Mare meva, coi!
Bueno, Pulp Fiction és una de les nostres pel·lis preferides, jo crec que parlo en nom de tots, no? Sí. Sempre estem d'acord en aquest sentit. Sí, no? En tot. Inclús el Gerard també estaria d'acord amb això, eh? No? No? Bueno, com era d'esperar, avui el capítol girarà al voltant d'hamburgueses, com o no? Hamburgueses de cine o escenes que incloguin una hamburguesa, no ho sé, l'hem improvisat una mica, per tant, a veure com sortirà el capítol d'avui, no? Sí, és un bon tema, en realitat ens flipen les burgers, no? Vull dir, salta a la vista que ens flipen les burgers, tot i que jo... Així estem. Sí, menys el Manu, eh? Correcte. El Manu no sé on les fot, les hamburgueses, tio. El Manu té aquest superpoder que menja tot el que pugui. I potser sap el que més en menja, no? Sí. Perquè un parell a la setmana poder cauen, eh? Joder. Sí. Perquè no amb tot el kit, amb el pa i tal, però que és un hamburguer com a tal... Cae sempre. Hombre. A vegades hem tingut el debat de si ens agraden més les hamburgueses o les pizzas. Ja, clar, jo aquí no tinc problema, perquè m'agraden les dues coses. Home, sí, tots ens agraden les dues coses, però és allò que dius... Si estiguessis allò al corredor de la mort, l'últim àpat, què et demanaries abans, una hamburguesa o una pizza? Jo crec que primer una burger, primer. Primer una burger, i després la pizza. Una pizza d'hamburgueses. Hòstia. Un batidor de pizzas con hamburgueses. L'altre dia vaig trobar un meme de la pizza burger. Existeix. L'heu vist? Bueno, ja la posarem aquí en edició. Jo no me la demanaria. Ojo, eh? És sí. Allò una bomba calòrica bastant impressionant. Allò d'obstruir artèries. Correcte. No? Com el programa aquell, no? Que vayas menjar... Allò de... contra la carne. Cròniques carnívores. Hòstia, mare meva. Era molt bèstia, Telebasura de la bona, eh? I tant, i gracienta. Sí. Gracienta, bueno, poder. Bueno, va, la primera parada obligatòria és Pulp Fiction, que és d'on ha sortit el clip, amb pel·li mítica de l'amic Quentin. No? Fins ara no havíem parlat del Tarantino. Tant que ens mola el Tarantino. A cada capítol crec que surt el Tarantino dient, ja parlarem. Sí, sempre parlarem. Alguns porrant, doncs vinga. Però avui també acabarem fent postponer, eh? Perquè passarem per sobre. Jo em guardaria la carta Tarantino, perquè no sé si sabeu, va per la novena pel·li, l'any que ve o el següent estrenarà la desena i no farà més pel·lis. Només vol fer 10 pel·lícules com a director. I aquí es plantarà, jo crec que pot ser, si encara estem fent el podcast, que jo espero que sí, no? Ja podem esperar el moment de... I fotre-li especial. Fotre-li canya, no? Hòstia, llavors haurem d'esperar. El debat de triem tres pel·lis serà... No, aquí s'acaba, perquè jo crec que aquí som bastant discordants amb les pel·lis del Tarantino. Aquí suarem. Bueno, Pulp Fiction té tres escenes molt mítiques que giren al voltant d'una hamburguesa, no? La primera és la conversa aquella que tenen el cotxe, el Samuel L. Jackson i el John Travolta, no? Que el John Travolta acaba d'arribar d'Europa, d'Amsterdam, i diu, bueno, les pequeñas diferencias, no? Que es troba en un lloc i un altre. Aquella conversa és... Tienen la misma mierda, pero lo dicen de distinto nombre, no? Sí, el quarto de libra con queso. El quarto de libra con queso. ¿Cómo se llama? I el Big Mac, també fa molt riure. Le Big Mac. Le meten en le, saps? Sí. És brutal. Aquestes converses del Tarantino que sembla que no portin a res, però realment tenen molta importància. Bueno, és allò de parlar sobre res, sí, no? Sí, sobre... Sí. Sobre coses... L'excel·lència amb lo simple. Sí, exacte. Amb una simple conversa d'hòstia o quarto de llibre con queso... Jo he arribat a pensar que aquestes escenes estan improvisades. Ho dic en sèrio. No, jo crec que són les típiques... Com sembla, eh? Són les típiques converses que tenia amb els col·legues al bar o alguna cosa així, no? Ostres. Clar, converses de merda. Sí. Hòstia. Ostres. Fora càmera estan passant un grup d'escola, no? No cau, no? De pinta, no cau. Ja veuran Pulp Fiction quan els hi toqui. El truco de trato ja s'ha acabat, no? Mijaca, sí. Mijaca, sí. Vale, va, doncs. Ja sé de què va, sa cosa. Doncs això, no? L'escena aquesta que hem vist, que és una de les escenes més mítiques de la pel·lícula. És molt més llarga, eh? Durant sí, de fet, de fet, de fet perquè t'he dit jo que l'apareixis, sí, però la podríem haver ficat sencera, íntegra i... Parlant de més coses d'Amsterdam, no només del quarto de llibre con queso. Sí. Parlem de llocs on es pot fumar i... Això t'interessa. Hombre, i m'he captaron ja des del minut 1. I just del moment abans de que hi hagi el ball, no? la mítica escena del ball del Travolta amb l'Uma Thurman, sí. I tot això, també s'estan menjant una hamburguesa, no? Que és allò de...
El batido, ¿no? De $5. $5. Un batido y no le ponen alcohol ni nada. Sí, no, solo era por preguntar. Sí, ¿no? No. No le ponen bourbon. Diríeu que és la escena mítica, la del ball, home, de la peli. Sí, és la més mítica de tota la peli. Home. I allà sí. Diria que sí que estava improvisat, que hi havia passos. El baile? Sí, no, no, va dir... el Tarantino els hi va dir... Sí que li els hi va deixar marxar. Ah, òbviament, tens el... Catedral, eh? Vull dir... Però no, joder, el ball del Tarantino. Tens el Travolta allà i no el faràs ballar amb una peli. Clar, clar. Li va donar 4 indicacions, mira, jo crec que fa així, no sé què... Fever Night, no? I ja està. Hòstia puta. No? És que, de fet, fiqueu-vos amb la pell de la gent que la va veure. Et sé que és del 94, Pulp Fiction? És 94. Llavors, el Travolta feia com 15 anys que estava desaparegut. Havia fet pel·lis de merda durant els anys 80. Va viure de gris, no? Clar, al finals dels 70 va fer El Fiebre del Sábado Noche i va fer la de gris. Que poc se'n parla com balla allà, eh? Bueno, clar. Ojo. Clar. Travolta. Llavors, va fer 15, o sigui, durant els anys 80 només va fer les pel·lis aquelles del nen que parla, el Mira quin habla i aquestes coses. Ui, aquí m'he perdut. Jo tampoc. Sí, no, tu sí, tu m'has seguit, eh? És massa vell per mi, això. Sí. No, estava fracassat i llavors sempre el Tarantino té com aquesta reputació de que rescata la carrera d'actors que estaven... El ressorgir, no? Llavors, clar, feia 15 anys que el Travolta no sortia en una pel·li gran, i en cap moment a la pel·li t'indica que l'altra volta ballarà. Nosaltres ara perquè ja estem espoilejats de l'escena aquesta mítica i tot això, però quan comença la pel·li, en cap moment haguessis dit, hòstia, aquí l'altra volta es marcarà uns passos. Sí, uns mafiosos, no? I llavors és en l'escena que estan amb l'Uma Thurman, que entra al restaurant, doncs demà no sé què, i de cop, concurso de no sé què, quiero bailar. És guapíssim, eh? L'escena quan entren al restaurant, clar. Allò... Sé que és curta, però la seqüència, sí. Com et van presentant sí. A tots, amb l'escalèstrica aquella enorme, es veien que estan assentats en cotxes. Quan vam anar a Los Angeles... Quiero ir a ese restaurante. Quan vam anar a Los Angeles vaig estar mirant a veure si existia... Si se podia ir. Ho van crear, o sigui, no existeix aquest lloc, ho van crear a Rotllo Plató. Segur que hi ha més d'un que li ha agafat la idea. Segurament. Doncs llavors, clar, es veu, no?, en aquell moment que comences a ballar, doncs tu ets un espectador que fa 15 anys que no el veus l'altra volta al cine. Home, el passe també, tampoc és de l'altre món, no? És com... Això l'has de fer jo, no? Quan comencen, que només van fent així. Demuéstralo. No, és que, home, me descalzo. Mira, pel·lícula supermítica. Si no l'heu vist, que m'ha sorprès que hi haguessin tanta gent que no l'hagueu vist, si us plau, mireu-la aquesta nit, perquè jo crec que és la millor del Tarantino. Diria que no està a cap plataforma, per això. Jo aquí discrepo, Ara va fer feina. Jo aquí discrepo. Ho guardem pel capítol del Tarantino. I aquí el senyor... Yeah. Per tu quina és? A mi los odiosos 8 vaya molt patina. Pel Manu és Kill Bill i tu Reserva Dogs, no? Kill Bill. Grande. També. Kill Bill, mira. Qui ho diria, eh? Sí, jo pensava que és un popular opinion. Sí. Doncs mira. I jo no diferencio entre l'1 i la 2, per mi és tot un pack. Sí. Seria molt difícil... En veritat anava a ser tot una pel·li, sencera, no? En teoria sí, no? Diuen que corre por ahí a l'editatge tot ple. Sí. Que fort. Hòsties. A veure, més pel·lícula, també, aquí, poc se'n va. Aquí els haurem de dir els de l'Atlàntida, que... No sé si va arribar a estrenar-se a l'Atlàntida, aquesta pel·li. La Kill Bill? La... Jo crec que encara hi era. Sí, jo la vaig veure a l'Atlàntida. Que ens fotin allà una sessió en dobles, que ho tenen a web. Estaria bé. Tot i que ja l'han fet, la sessió doble al Baix Centre. Se repite. Se repite, home. Com l'haurem vist, posaré en càmera, hòstia puta. I una cosa que us volia preguntar, què creieu que farà ara el Tarantino un cop deixi de dirigir? Passarà sèries? Perquè el tio ha dit que no vol dirigir cap més pel·li, però clar. Una sèrie? Una sèrie, no poder. Serà rotllo curta, no? Rotllo una temporada o pel sac. Suposo. Sí, no? Perquè tampoc crec que li agradi molt estendre molt. Guion suposo que en seguirà escrivint. Perquè hi ha bastantes pel·lis que ja té el guió del Tarantino i no els ha dirigit ell. Llavors, suposo que seguirà escrivint guions, però clar... Això segur. Tirarà cap a les minissèries. O sigui, Los Odiosos 8, per exemple, hauria quedat molt bé en una minissèrie, penso jo. Hòstia! No? Perquè... Netflix per mi és la més totxa, de veure la que dius, hòstia... És molt llarga. He de tenir ganes de dir, vinga, va, Los Odiosos 8. Peliculote, eh? 3 hores. 3 hores llargues? Sí. Has d'anar amb ganes. Has d'enfocar i dir, pensar que estàs dintre la casa. Sí. És que això estava pensat per ser una obra de teatre. Sí. Perquè és una obra mestra. Com Reserva Dogs. Obra de teatre mestra. Ja està. Vale. Bueno, total, Pulp Fiction. Mireu-vos-la. Apunteu-la. Sisplau. És peliculón. Vale, llavors, una altra pel·li que volíem parlar,
És una pel·li bastant recent, de l'any passat, sí. que es diu The Menu, El Menú. El Menú. Ah. L'heu vista? L'heu vist? Boníssima per allà a Fondo Norte. Faltaran hores. Sí, sí. S'acabarà cada setmana i us, no? Bueno, no passa res. Jo la vaig veure ahir. No passa res. Jo la sí, és la peli, és la quota que t'hem fet veure, no? Sí, en plan. Sí. Andrés, mira-la, si us plau. Sí, la vaig veure ahir. Us la venc molt ràpid, amb dues frases. És com una comèdia negra, i vull remarcar que és una comèdia negra, perquè hi ha gent que se l'ha mirat i es pensa que és pel·li de veritat, i després diu, hòstia, que fake, que fals, no sé què. No, no, és una sàtira, és una comèdia negra. Però es veu ràpid, eh? Ja des d'un principi. Hi ha gent que li costa. Ajuda que és curta, és una hora i mitja de pel·li. Vull dir... Llavors, és una crítica una mica al mundillo aquest de la cuina d'avantguarda, de les estrelles Michelin, dels restaurants aquests de menú degustació, i et fiquen el típic, no? El típic plat, sí, que no hi ha res. Es verifica així, no? Sí, exacte. Un plat així de gran per una croqueta així de petit al mig. Sí. Vull dir, no. I llavors la pel·li gira al voltant d'un noi, d'un pijo, que porta un acompanyant a fer un menú degustació super exclusiu, no? A la parella, no? En principi. Sí, clar, no especificarem per no fer spoiler. Però, la parella. Exacte, porta un acompanyant i és un menú super exclusiu de... Sembla que hi ha com 20 comensals, no? Són super, super poca gent. I res, el que porta el restaurant és un cuiner super excèntric, sí, no? El Ralph Fiennes, allò... Home, he de dir que això que acabes de dir... Fot un papelón, en realitat. Fa un papelón, però això es fa massa passat amb això. Bueno... Però juguen amb això. Es fa massa passat amb això. Perquè fins i tot la prota ho diu. Joder, tio, basta allà, no? Basta allà, tio, prou. És aquella tensió, no? I et veu la música i de cop... Saps callats i et presenta el plat. I cada plat és més locura que l'altre. És la típica pel·li que la comences a veure i dius, hòstia, guai, no sé què, i arriba un moment... Clar. Que és en plan, pam, que t'ho carden directament i ja et quedes com en tensió. I estàs sí, ja sí, fins al final com dient, què collons passa, què passarà? Sí, perquè de cop la pel·li fa un gir, no? Ja és com una mica... Perquè... Ja és una mica inquietant, no? Perquè tot el setting aquell que se'n va a una illa, que va al restaurant i dius, sí, aquí hi ha alguna cosa... No rutlla. Té no la típica presentació de pel·li de por, sí, no? De que et vas veient personatges que van arribant, que dius, vale, saps que han d'anar a un sopar, i vas veient que... No és de por. No és de por, no és de por. És més... No. Van a una illa, però no. Van a una illa, però no és... El restaurant aquest, com si anessin al... Uepa! Quin susto, tio. Ostres. El barco. No. Bum. Doncs el restaurant, és com si anessin al Bulli o algun lloc d'aquests, però que estan en una illa, i per anar-hi, doncs han d'anar-hi en barca i de més, no? Fet que sigui rotllo tan... També, sí, no? Que estan aïllats i aquestes coses, no? Que diuen el preu del menú degustació, 1.500 pavos. Ja no me'n recordo. Sí, jo la vaig veure, la vaig refrescar també. Menció especial, a mi un personatge que va sortir, que us ho vaig dir amb àudio, no sé com es diu... El John Leguizamo. L'actor aquest latino, que sempre latino. Fa... Sempre sí, fa sí. Latino. Sempre fa sí, latino, sí. És com li han ficat aquesta ja tara. Sí. M'encanta aquest tio. I aquest tio m'encanta amb el paper que fa el Dia de los Muertos, però això ja hem parlat. Que fa d'actor també, no? Una mica... D'actor fracassat, que sí, enganya sí, una mica. Sí, exacte. Llavors, bueno, ara... Hem de parlar de l'escena de l'hamburguesa, però també us avisem, us fotrem spoilers. Exacte, spoilers. Cap problema, eh? Que també t'he de dir que és un recurs una mica... Que a mi no em va agradar com a final de pel·li. Uau, a mi em va encantar. A mi no, el vaig trobar sublim, tio. Representa... Spoiler. Representa que al menú hi ha un moment del sopar que la cosa se'ls en va de mares i comença a morir gent. Senyor, i... no diries que ho he dit, això. Bueno... Se'ls va de mare. Però ja això ja ho sospites des del moment que estan allà sentats i veus el tio, la locura que hi ha allà. Representa que, bueno, és com una trampa i al llarg del sopar doncs van passant coses i es mor gent. Sí. Una mica de rotllo Sau, no, podríem dir? Com sense, una venganza. Sense tan explícit, sí, no és gore. Sí, ni molt menys. Però bueno, que té com aquest de fons també de que el tio es vol una mica de venjança. Sí, perquè representa que el mateix tio està cansat, ha perdut les ganes de cuinar. I llavors el tio està cansat de cuinar per aquesta gent que l'únic que volen és aparentar, no? Hi ha el típic que penja les fotos de l'Instagram, i l'altre que diu,
no? Allò que s'han gastat una pasta i no saben ni el que estan menjant, només pel fet d'aparentar, no? Sí, que li diu, però quants cops has vingut tu en l'últim any, no? Sí, sí. I no saps ni quin peix t'has menjat, sí, no? Exacte. Sí. Bueno, és aquest rotllo. I la protagonista li se n'adona que això és la venjança del xef per destruir tot el sistema aquest de rics i esnobs i de més, no? Sí. I li fa una jugada mestra, la noia, que és que en un moment donat posa en dubte la... com diríem, no? La destresa del cuiner, que cuina coses sense sentit i de més, i el cuiner li diu, què vols que et faci? Digues, tria un plat, què vols que et faci? Què demana ella? Una hamburguesa amb formatge. El que faríem tots. El que faríem tots. enllaçant aquí amb el que ens demanaríem al corredor de la mort. No? Jo sortiria corrent. S'ha de dir que la hamburguesa que li fot és espectacular, eh? Sí. No, els planos aquests fa... I a més a més li va dient, no? El queso americano és el queso que va mejor con la hamburguesa... A mi em va molar per tot com el rerefons aquest que hi ha, no? Que aquest tio, el xef, al principi va començar per la seva alegria, perquè li agradava cuinar, no? I era el que de veritat era el seu fi de viure. Però al final això ha acabat per complir els altres. Se fa lo oscuro. I li troba com aquesta similitud amb... Clar, també és un altre spoiler, amb la feina que té la noia aquesta realment. Saps? I diu, hòstia, la teva feina és... Del servicio. Sí. Saps? El sector del servicio. A tu poder al principi t'agradava i t'has acabat, saps? Pues al final acabes treballant pel client. I veu com aquesta similitud, i jo crec que aquest també és un punt de per què tot acaba com acaba. Sí, saps? Sí. Perquè arriba a empatitzar. Saps? I llavors la imatge final, que és el que trobo tan sublim, és... Ho sento, si no l'heu vist, ho sento. Jo salteu, jo els que ens estigueu mirant, salteu. Ja, l'últim frame, ja, directe. Heu espoilejat la peli, ja, saco. Sí, és que és genial. Quan la noia demana l'hamburguesa, doncs, hòstia, li arriba el corazoncito del xef, perquè precisament surt de treballar en una hamburgueseria. Clar, no? Quan ell començava a cuinar i quan ell era feliç cuinant, era fent això, quan estava treballant a l'hamburgueseria al barri on va començar ell. Llavors, bueno, li fa l'hamburguesa i a més a més la tia diu para llevar, i li fiquen para llevar. Clar. I llavors la deixen marxar i la imatge final és com peta el restaurant amb flames i de més, i la tia es queda allà menjant-se l'hamburguesa. Perquè ell havia pres les mesures exactes per atipar-te, i clar, no li pot... Això, diu, treure aquest plaer de dir, hòstia, saps? M'he quedat amb gana. Com que s'ha quedat amb gana, no pot ser, saps? Et faré l'hamburguesa. I li diu, vale, està molt bona, però me la quiero para llevar, saps? I diu, hòstia, te l'endú, saps? Li peta la ment, saps? I diu, hòstia, no li treure aquest plaer de menjar-se l'hamburguesa tan bona, que a més l'ha fet ell, que és l'únic moment que cuina. Sí, correcte. En tota la pel·li no cuina, sempre té allà els seus pinxes... Sí. Els minions, té els minions. Però en el moment que diu una hamburguesa, diu, això ho fa jo. Això, per tant, no? No, tot i així, a mi m'agrada molt aquesta pel·li. Tot i així, mireu la pel·li. Sí. A mi em venen ganes, també. Veus? Només vull una hamburguesa. Fa bona pinta. Sí. Com, quin gènere seria? Terror psicològic? És que no? Jo dic que és comèdia negra. És com angoixant. Però perquè està feta d'aquella manera. Jo sóc com a pacifico, eh? Yeah. Jo no vaig creure cap moment, és que ho dic. Sí. L'Anya Taylor-Joy. Sí. A Disney Plus, sí. El cuiner és el Ralph Fiennes, el Voldemort, i el John Leguizamo, i surt algú altre. El Joy aquest és el Luigi de Super Mario Bros. És veritat, el Luigi. A la pel·li que ja acaben fent. A la pel·li que ja malíssima dels anys 90. Sí. Vale, doncs The Menu. Era per dir-li a l'Andrés que no sempre fa de latino, també fa d'italoamericano. Italoamericano. Agafat amb pinces, eh? Agafat amb pinces. És mi compadre. Guacamaya. Vale, va. També volem parlar, vam parlar en un capítol d'una sèrie que ens ha agradat molt. Bueno, sí, no la vam recomanar, no? La vam recomanar quan s'estrenava. La vam recomanar. Aquesta no us l'espoilejarem, no, tranquils. És la sèrie de The Bear. Algú l'ha vist? The Bear? No. No? Tampoc? Està a Disney Plus. Està a Disney Plus també. No hi haurà spoilers. No hi haurà spoilers. És una sèrie que va d'un cuiner també, d'un cuiner d'avantguarda,
no? Així sí, seguim sí, sí, que treballa en rotllo, un restaurant tipus com aquest. Amb un restaurant rotllo Michelin, i per X motius, doncs, ha de recuperar el restaurant, el negoci familiar, que el negoci familiar és un garito d'entrepans. Sí. No? Llavors els capítols són de mitja hora, o sigui, és una peli, és una sèrie super lleugera de mirar, i tots els capítols giren al voltant de l'estrès de la cuina, no? Això ho fa molt bé, aquesta sèrie, de transmetre't aquesta, hòstia, sí, aquest estrès, aquest va, ha de sortir, no sé què. A la cuina, no? I fora de la cuina, eh? Sí. Aquesta segona sí. temporada. Mireu la sèrie un cop dinats i sopats. Hi ha plànols que és en plan, quina gana. Sí, sí, allò com tallat, sí, plànols sí. molt ràpids. Llavors, quan la vam recomanar, bé. Havíem vist només el primer capítol de la segona temporada, ara ja hem acabat la segona temporada. I què dieu, què? Boníssima. Sí? No? Encara millor que la primera. Molt bé. Sí. Vull dir que... Poder s'acaba ja en tercera temporada, perquè si no... Sí, l'han renovat. L'han renovat, sí, sí, home. És quasi com la sèrie de l'any, amb crítica i de més. I la segona temporada segueix una mica el rotllo de la primera, però és que ho eleva encara més. Només dir, sense fer spoilers, hi ha un capítol boníssim, que és com una mini-peli al mig de la temporada, que és el sopar de Nadal de la família. Amb cameos increïbles. Increïbles, no diríem res, sí. Hi ha cameos guapos, eh? Bueno, dir només que poder que és el passat, no?, abans de la primera temporada, no?, i que surt el germà, que és com peça clau de la sèrie, que tot gira al voltant d'ell, sense ser-hi. Sense estar allà, eh? És com un ente que està present, no?, en aquest restaurant. Seriote. I dir que està de revius actualitat perquè el prota, el Jeremy White Allen, el de Shameless, se l'ha vist amb la Rosalía. Hòstia! Ara connectem, eh? Ara connectem. Ara me la tiraré. Ara sí. Toma pel cul al Raúl Alejandro. Hombre. Pues sí, eh? Sí. No? Bueno, ara està millor, no? No hi ha color. No m'hi fico amb el físic, però dic... No, no. Digues. No diuen que... Hòstia, què dius? Sí. Bueno, en els papers sempre és un tio una mica, però no sé si realment... Si és actor de mètode o no. No en tinc ni idea. Bueno, se l'ha vist fumant al pel carrer. És l'únic que he vist, això. Fumant a on, al carrer? A Nova York? No, a Los Angeles. No sé. Passa nada. Bueno, a veure si ens ve a veure, no?, el Dever aquí a Manresa. A veure si venen a estiuejar a Manresa. A la que, bueno, tenen la casa aquesta, no sé qui se la queda. Si ell o l'Alejandro. Jo ho vaig preguntar, ningú ho sap, eh? Bueno. Això, que es veu que està en nom d'ella, però el va comprar ell... Tots jo crec que d'aquí res està el Wallapop un altre cop. Deu tenir tota la família allà. Qui tingui 3 milions d'euros per comprar aquella mansió... No? Va ficar unes valles, no? I tot sí, home, no, clar. Ah, sí? Sí, sí. Joder. Sí, sí. Imagina't. Allà amb vistes al Coll Baix, eh? Tampoc vistes... Que bèstia, no? Uà, xaval! Supermaco. Vale, va, doncs... repassem unes quantes més pel·lis, ja no ens allargarem tant, ara és com... destacarem escenes de hamburgueses, no?, i tot això, vull dir... Jo crec que amb les que hem comentat ja és amb les que ens volíem allargar més. Tenim un llistat de vam fer un brainstorming, no? De dir, va, pel·lis que us recordin amb alguna escena que gira al voltant d'una hamburguesa, no? A mi se m'ha acudit una, ara fa res, que dic, hòstia, com no hi hem pensat abans, que és el Gran Lebowski, dels germans Coen. No? No, tampoc. Doncs un altre gran pel·lículon. Doncs aquesta... Que sí, ha tingut el top 10. És una comèdia, aquesta sí que és una comèdia, tu tampoc l'has vist, em sembla, no? Jo... vaig començar-la a veure i per son, per cansanci, em vaig a dormir. Hòstia, pues, tio. Sí, és superdivertida aquesta pel·li. No, sí, quan comença a mi m'agrada, vull dir, està guai, però és que el cansanci me puto. Jo la ficaria en el top 10 de pel·lis que més m'agraden, eh? Entra. Sí, sí. I a més els directors el flipen. Clar. Sí, sí. La pel·li del Gran Lebowski també us la venc amb una frase. És una comèdia surrealista, que tot comença perquè uns atracadors li entren a casa amb el protagonista, amb el Lebowski, sí. I se li pixen a l'alfombra. I aquest fet... Em sembla que just allà em vaig a dormir. Yeah, pues això són els primers 5 minuts. No m'ha sortit res, tio. I llavors aquest fet comença a desencadenar una sèrie de successos sí.
randoms, surrealisme, surrealistes, al quadrado, sí, sí. Que la peli, bueno, és un disfrute. A mi m'encanta. Bueno, Alfonso és una comèdia. El personatge sí, del Nota, el Jeff Bridges fot un papelón. Sí. Inclús el John Goodman. Sabia com ho diries. Madre mia. Va, allà a la bolera. Sí. Hòstia, les escenes de la bolera són molt bones. El John Goodman fa d'un paper d'un veterano del Vietnam, d'aquests que no ha superat el Vietnam. Hòstia, que ve amb la cara, no? La conversa no ve a cuento i de cop ja t'enxufa perquè jo vi morir a mis col·legues en la colina, no sé què. Dijo que es carrabies. Boníssima, boníssima. I el Steve Buscemi també surt. M'encanta aquest actor, sí. A mi em flipa. Pues, la relació que tenen amb el John Goodman, sí? És molt bona. Fes un esforç, mira-te-la, sí. està molt bé. Si no era tema d'esforç, estava cansat. Bueno, estava cansat, ja i no he trobat el dia. Un dia que no haguis fet un esforç, t'anires. Total, hi ha l'escena aquella, en un d'aquests successos surrealistes, hi ha l'escena aquella que el John Goodman peta un cotxe de luxe. En veritat és una escena de què? De 5 segons? 5-6 segons? Sí, bueno. Sí, no? Però està bé, sí, està bé, perquè el Steve Buscemi fa tota la pel·li que diu ostres, les hamburgueses de l'In-N-Out, In-N-Out és una cadena com McDonald's o el que sigui, aquesta sembla que encara no ha arribat aquí. I les hamburgueses de tal, i llavors en un moment determinat de la pel·li van a un lloc que diu, hòstia, doncs hi ha una hamburgueseria allà al costat, vale? I l'escena va de que el John Goodman, per X motius, peta un cotxe de luxe, amb una com es diu allò, amb una barra d'aquelles, sí, una pota de cabra d'aquelles, no? Sí. El destrueix i llavors resulta que és el cotxe d'un veí. No és de qui es pensava que era el cotxe. I llavors surt el veí, què fes, què fes? Li pilla la d'això i li destrossa el cotxe amb el pobre Nota, amb el Lebowski. Pobre Nota, que no ha fet res i bueno, es queda sense cotxe, sense parabrises i tot això. I llavors hi ha la imatge aquella icònica que estan tots allà en silenci dins el cotxe, sense parabrises, amb l'aire que els hi va entrant. I fotent-se la el Lebowski allà amb una cara de resignació total. I llavors el John Goodman al costat i el Buscemi al darrere menjant-se l'hamburguesa. No? És poesia pura i dura. És que has dit la frase que resumeix la pel·li. Pobre Nota. Pobre Nota. És que la vas mirar i dius, hòstia, pobre Nota. Empatitzes amb ell i dius, cau la puta. Li passa el tot. Molt bona. Molt jo bona. Crec que a part de Pulp Fiction, aquesta també és potser la millor pel·li que comentarem avui, per tant, si no teniu plan per aquesta nit, us l'enxufeu perquè és un disfrutet. Jo, de fet, crec que me la miraré. Mira què et dic. Vale, va. Llavors, una altra pel·li. Demolition Man. Oh, no, hòstia. Demolition Man és una pel·li de l'Stallone. Norantera, noventera, a més no poder. Sí, sí. Sandra Bullock, Wesley Snipes. Wesley Snipes, brutal, eh? Bueno, Wesley Snipes, hòstia puta. I la pel·li també, si us explico de l'argument, direu, madre mia, què és això? Que és un poli dels anys 90 que l'acaben congelant i el descongelen al futur, 30 anys o 40 anys després. 2003. Sí, no, és un poli destroyer d'aquests que per això li diuen Demolition Man, no? El Demoliciones, no? Sí, sí, sí. Punta d'abril. Clar, perquè a veure, la pel·li comença als 90, sí. Que està perseguint el Fènix, no? Sembla que es deia. Molt bé, el Fènix. Sí, sí, sí. L'està perseguint, total, que l'acaben... Que el Fènix, entenc que és el Wesley Snipes. Aconsegueix pues, atrapar-lo, no? El detenen, però la gran sorpresa que aquí ja fas, hòstia, ojo, que això va diferent, també detenen a l'Stallone, eh? Que dius, hòstia, el gran héroe d'acció el detenen també. I els congelen els dos. I per això els congelen. Els dos, el bo i el dolent. Perquè estan com experimentant, doncs clar, amb qui han d'experimentar? Doncs amb els presos. Doncs a veure, anem a provar això de... Sí, perquè, bueno... Amb els dos. Ja, perquè després que ha destruït un edifici, i es troben cadàvers, ha matat a gent, que en realitat no és, però bé, és igual. Un autobús, i hi ha nens morts pel mig, i coses d'aquestes. Sí, que llavors diuen, sí. Hòstia, molt bé, has atrapat aquest, però no has evitat salvar a aquesta gent. Però bueno, total, ens hem quedat trabats en els primers 5 minuts de la pel·li. Però és que ens queda molt bona, la premissa ja de la pel·li, que te l'has saltat, em sembla increïble. L'escena de la burger... Espera, arribem. El descongelen, vale? Per X motius també el descongelen al futur i la societat del futur ha canviat completament. Ara ja no hi ha crims i tot és com tot molt pulcre. Pobre Carles Porta. Comencem, no? Sí, exacte, s'ha quedat sense feina el Carles Porta. Aquí el Carles Porta no ha profit. Pobret, tio, s'ha d'acabar la història. Doncs no hi ha crims, no hi ha...
la gent està molt reprimida, no tenen sexe. Es veu que coses d'aquestes, no? Llavors el tio està flipant en plan, però què és això, no? El futur aquest. I en un moment determinat de la peli han de baixar les clavegueres i allà a les clavegueres descobreixen que hi ha tota una sèrie de gent, vivint allà, però viuen com si estiguessin als anys 90, no? Puerca, i llavors a l'Estalone olora i diu, uah, això estic com a casa, no? Hi ha hamburgueses, anem a buscar. Perquè no hi ha, no, a dalt no mengen hamburgueses, eh? A dalt mengen pastilles i merdes d'aquestes, però no mengen el que seria la carn i tot això. Quina vida més trista, tio. Sí. Que és un futur, que és el 2030 i algo. Sí. Està res, tot tocar. Sí, sí. Sí, res, d'aquí res. Però tot i ser tan distòpic i tal, hi ha moltes coses que la van clavar moltíssim, eh? O sigui, aquesta pel·li es va parlar molt durant la quarantena, això del... Perquè hi ha l'escena aquella de l'assaltat, lo del paper higiènic. Que ah, només sí? El tio que el vesteixen de la poli i tal, surt del lavabo i diu, que no hi ha paper, saps? Hi ha les tres conxes. Hi ha les tres conxes. Sí. Que les conxes podria ser com el... Perquè acaba així, és com la broma de sí, que arriben al principi i te la tornen a fer al final. Bueno, y la màquina de multes, que el tio diu, pues ya tengo un poquito de dinero. I en aquesta societat està mal vist les paraulotes i has de pagar créditos. I cada cop que dius una paraulota, sobretot, parar de màgia, tenen una màquina allà al costat, pip. Comença a dir, a cagar-se amb tothom, agafa papers i diu, vale, ja no necessito les ja conxes. Ja la tengo, no? Ja tengo con que limpiar-me. És brutal. Quan va sortir aquesta pel·li? El 93, 94, no sé. Por ahí. Fumar el director va ser interessant. Sí, molt bona. Sí. Joder. Aquesta total... un remake estaria molt bé, eh? Amb aquest argument. Una segona part, no? Ja té que estar. Una segona part, directament. Amb el Sylvester, no? Ja que està... Encara... Bueno, doncs mira, t'ho compro, millor. T'ho compro. Pues està olorant terra, ja, el pobre Sylvester. Ja. Bueno, que... Ara hi ha una sèrie a Netflix, eh? De l'Estalone, d'Explica la vida i tot això. Ah, sí? No sé. Bé, total, l'escena de la puta hamburguesa. Correcte. De Demolition Man. Només hamburguesa. Arriben a les clavegueres, olora, diu, uah, això és que estic com a casa. I troben un garito que fan hamburgueses. El tio es demana una hamburguesa i una cervesa. Cada un garito. Sí, un puesto allà. Un puesto allà superpetit. Street food. Exacte, un carrito. Allà sobre. Sí. I a dalt tampoc tenen alcohol, es veu. No? I el tio demana una... Doncs pues allà es demana una hamburguesa i una cervesa. I està el tio més content del món. Però llavors passa una cosa que la Sandra Bullock li diu. Diu, bueno... No hi ha vaques aquí sota. Clar, estem a les clavegueres. De què serà aquesta carn? Tu s'està menjant? Està bona, eh? De què és? De rata. De rata hamburguesa. Rata hamburguesa. Rata hamburguesa, tio. Se la menja igual, eh? I el tio se l'acaba, eh? Sí, sí. Li diu a la meitat i, bueno, pues tal, ja va dentro. Té la birra per baixar. Una hamburguesa simple, en veritat, perquè era pa, carn i pa. No necessites més. És la simpleza. No necessites més. Bueno, Demolition Man, aquesta no us la recomanarem. Jo la recomanaria rotllo pel·li gamberra per mirar-te. Sapiguer el que vas a veure. Sí. Però bueno, avui el públic no és el target. Clar, seria... Hòstia, no m'he vist Pulp Fiction, ni m'he vist Demolition Man. Hòstia, és duro, eh? Yeah. Però bueno... Dentro aquí, jo. Bueno, va, més pel·lis. Llavors, hi ha també una escena molt xunga. Hi ha una escena molt xunga de... que gira... No passa res. Total, hi ha una escena molt xunga amb una pel·li que es diu Kingsman. És molt xunga. Vale? La segona part de Kingsman. De fet, a mi la primera part m'agrada molt, eh? I la defenso molt i tinc testimonis aquí que cada cop que la fan a la tele me l'acabo mirant perquè trobo que és un pel·liculón. És, sí. És una espècie com de paròdia, Kingsman. Homenatge... Kingsman, l'has vist? No. És com una mena de paròdia, homenatge a pel·lis de... a pel·lis de James Bond, sí, a pel·lis d'espies... A més, és super English. És manners make it man i aquestes coses. Mm. És super, super British, tot plegat. Llavors, la primera és molt bona. I té una escena d'acció, la de l'església, que és potser de les millors escenes d'acció que s'han fet mai. És quan troba el paraigües? No, és quan a l'església es tornen tots bojos i comença a repartir allà... És veritat. El Colin Firth, el de Bridget Jones, comença allà a repartir amb... Mandanga, hòstia, sí, ja me'n recordo. Boníssima. És llarga, més, eh? Boníssima, aquella escena. Sí, sí.
Total, que van fer una segona part, i la segona part no és tan bona, és bastant fluixeta i és bastant... Sí, la saga aquesta ha anat bastant evitable, sí, perquè la tercera, no, que és com un... Com la prequela, que surt del Rasputin. No? És que sí. No et salvo ni això. Ja. Bueno, la segona part, els dolents, la dolenta, que és la Julianne Moore, té un xiringuito allà muntat a la selva. No la veig jo com a dolenta, aquesta tia. Bueno... No, li queda bé. Li queda bé. Jo crec que sí. A mi m'agrada la Julianne Moore, com a actriu, sí. Sí. No, com a actriu és espectacular, però com a paper de dolenta... A mi no m'ha... Pues a mi sí, allà sí. Quan la veus allà amb la... Et falla espòiler del que anaves a explicar, amb la trituradora, amb la trinxadora aquesta, hòstia. És que és molt forta, això. I quan després serveix o que la serveix... Llavors, la tia és la dolenta, és la jefa d'un càrtel i tenen un xiringuito allà muntat en una selva. I la tia s'ha fet un poblet com allò típic dels anys 50, no? Amb un diner, amb tal, perquè li vol molt els anys 50. De fet, té l'Elton John allà dins. L'Elton John de veritat. Hi ha un moment que surt l'Elton John tocant, ah, sí. Que el té pres. Bueno, és veritat! Sí. No ho recordo. Sí. Doncs això, i té un diner i hi ha una escena molt, molt bastant xunga que té dos esbirrios que es maten entre ells. Fa com una prova, no? Perquè li jurin lleialtat, doncs un ha de matar l'altre. I el mata i acaba ficat dins una trituradora. I d'aquesta trituradora en fa una hamburguesa. Que no fa mala pinta de la pel·li, no fa mala pinta. No, només totes aquelles gordes, Sí. Però que li fa... Li fa menjar, li fa més menjar. Sí. I veus de fondo allò, la resta, saps? Sí. Allò tot triturat. Veus les cames del tio així? Sí. Que és molt Fargo, que és tu has Fargo dit. Fargo completament. Saps? Totalment. Sí. Hòstia, quan està allà, que Fargo és més a lo bèstia, no? Sí. Hòstia, i hi ha la sang que podria... A Fargo sí que hi ha sang. Bueno, total... Això, no? És una escena curiosa. Sí. Vale, va, més pel·lis. Un clàssicorro dels anys 80, de l'Edith Murphy. Mola perquè anem d'un extrem a l'altre. Sí. Podríem haver-ho fet... Cronològicament, però... Suerte. M'agrada. Sí, clar, doncs, saps? Muntanyes russes, tio. Hi ha una pel·li de l'Edith Murphy que es diu El príncipe de Zamunda. Sí. Brutal, eh? I aquesta la tinc molt... Coming to America... Vale? Pues, en Spanish, El príncipe de Zamunda. L'estilazo que portaven. Yeah. Era brutal, tio, en aquells anys. Pues em mola més. Vull definir aquest cop. Coming to America, no? No, El príncipe de Zamunda. Que a més, a la segona part, que la van estrenar l'any passat, allò a l'Amazon Prime directe, o fa dos anys. Com es diu originalment, la segona part? Coming to... America. Vale. És que ja ho aquí, tenien, tio. No tinc res a dir. Bueno, total, va d'una... que l'Eddie Murphy és com el príncep d'un país de l'Àfrica inventat, rotllo Wakanda, vale? Que és Zamunda. Segur que estan agermanats, saps? Quan entres a Sant Joan de Vilatorrada, sí, aquest tio. Poble agermanat. El Rubio, em sembla que, no? Doncs aquests estan agermanats, segur. Però sí, hòstia santa. Ai, total... Que... Perquè no hi ha la sereta, no? Perquè... Sí, hòstia, perquè així, no? Ja t'haguessis la targeta. Vale, sí, va. Total, que el príncep aquest del país aquest inventat, doncs s'ha de casar. I amb li arreglen un matrimoni, doncs ell no li acaba d'agradar, i es fuga a Amèrica. No? Perquè sempre ha volgut veure Amèrica i vol trobar una dona a Amèrica. I llavors s'enamora d'una noia que el seu pare té... un establiment que és sospitosament molt semblant a McDonald's, però no es diu McDonald's, es diu McDowell's. Bueno, que ara surt a l'anunci aquest que el fem. Sí, a l'anunci aquest del McDonald's, sí. I res, això, que comença a treballar allà com a empleat de l'establiment, és la broma aquesta que tenen amb el McDowell's, no? Jo la tinc molt borrosa, aquesta pel·li. Recordo haver-la vist de petit. Jo, arrel que feia la segona part, l'any passat les vam mirar, la 1 i la 2. A mi em va fer molta mandra. Ja. No m'he vist la segona perquè vaig dir... És molt dolenta. És la típica segona part que fan el mateix, els mateixos gags que la primera, però... Un altre cop, no? Clar, com que han passat quants anys? El mateix, però en 4 anys. 20 o 30, sí.
fa molta mandra. Hi ha massa sèries i massa pel·lis com bueno, per perdre el temps. Però la primera, jo, la primera, si la veig, si la pillo per la tele, me la miro, també. Ja. Poder seria l'únic chance que li donaria. Que hi ha moltes escenes que fan d'altres actors, o sigui, fan altres personatges, els mateixos actors. Vale. Saps allò que es fiquen una màscara o el que sigui? Que no ho recordo. Però, sí, sí. Està bé. És graciosa. Clar. És graciosa. No hi ha els gags aquells de la pel·lo. Sí, els de la barberia. Sí, sí. Sí. Ah, però això és molt mític, no? Clar. No només d'aquesta pel·li. El doctor ja. Dolittle. Sí. Sí. Però d'aquí l'Eddie Murphy va... Em sembla que és el primer cop. No ficaria la mà al foc, però sí que fan molts personatges en aquesta pel·li. Hòstia, sí, això sí. De la barberia m'has desbloqueat els recuerdos, eh? Sí, sí. Hòstia, molt bé. Va, vols parlar de la següent, tu? La següent, un dia de fúria. Sí. Mare meva, classicazo, suposo que heu vist un dia de fúria, no. Algú d'aquí. Aquesta podria viatjarà. Mira, jo podré dir que aquesta pel·li la vaig descobrir per una cançó de rap, em sembla que era el Tote King, no? Estava pensant Tote aquests King? Dies, d'on ho vas treure. Això ja comença a ser viejuno, el Tote King, també. Imagina't, sí, sí. Bueno, la pel·li, estem parlant també de la pel·li viejuna, sí, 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 sí. Que deia això, que se sentia com Michael Douglas en un dia de fúria, i vaig dir, hòstia, què collons de voler dir, saps? Què li deu passar a Michael Douglas en aquesta pel·li? De fet, què no li passa en esta pel·li? La secció del Joel Díaz de l'APM, quan sortia Díaz de Fúria, a l'inici de la secció, era l'homenatge a la pel·li. Hòstia, molt bé. La pel·li va de Michael Douglas, és el prota, que està en un atasco al mig de la ciutat, que hi ha unes obres, i el tio arriba un moment que ja no pot més, i rebenta. Però rebenta de tal manera que deixa allà el cotxe, se'n va, i ja el comencen a dir... Hòstia, no me'n recordo el nom de la matrícula, tu te'n recordes? Hòstia, no me'n recordo, tio. Que ja és el nick que li posa a la poli quan l'està buscant. Perquè arrel d'això... el tio li van passant desgràcies rere desgràcies. És un mal dia, és un mal dia. És com afronta el Michael Douglas un mal dia i l'afronta de la pitjor manera possible. Sí, però mola perquè va tot de menys a més també. O sigui, al nivell de les putades, no direm res perquè jo penso que és una pel·li molt bona per mirar-la, les que no l'hagin vist. I com va fent un upgrade tot, tant al nivell de putades que li van passant, com ell mateix, que cada cop està més loco, cada cop li suda més el nou tot i cada cop té una arma més bona. Mm. Comença, doncs, ell sense res, després un bat de béisbol... És molt GTA, és molt GTA. Un bat de béisbol passa una mariposa, d'una mariposa ja comença amb armes, o sigui, és una anada d'olla i tot passa en un dia. Ultra recomanable. I llavors té una escena que se li va molt la flapa dins un establiment també de fast food. Com es diu, establiment? No ho sé, no, és, no un, diu, és inventat. No ho diu, és inventat. Bueno, és que no recordo que... Sí. Però bueno, entra en un establiment que el tio vol esmorzar i perquè ha arribat 2 o 3 minuts tard, no li volen servir l'esmorzar. Ja està, diríem, en un parlant de GTA amb 3 estrelles. Sí, aquí ja hi ha els helicòpters sobrevolant. El tio no? Ja té armes i armes ligeres, o armes potentes, eh? I és això, que arriba allà, vol esmorzar, i li diuen que a partir de 12:45 ja no serveixen a esmorzar. I passa, es mira el rellotge i passen res, 2-3 minuts. El tio se li gira completament. Ja treu les armes, no sé què, sense voler dispara i tot. No, que si és inquerent. Al final, bueno, va, no hi ha problema, va, et farem les tortites, sí. O no, quines merdes. Bueno, al final, després d'apuntar-te amb una... Esmorzar, saps què vull dir? I quan ho aconsegueix, diu, bueno, saps què? Una hamburguesa. Posa'm una hamburguesa i unes patates, saps? Que ja i llavors hi ha la referència que tots hem pensat quan anem a un fast food d'aquests, que és que tenen les imatges que es veu l'hamburguesa super suculenta, super gruixuda i demés, i li posen una merda planxada, no? Diu, què mierda és això? Una hamburguesa d'un euro. Sí, la foto de la publicitat, correcte. El que donen realment. Però clar, això, aquelles hamburgueseries ràpides. Està bé la pel·li, és del Michael Douglas, fa un bon paper. Està i jo crec que és bastant mítica, no? És la típica que no la tens gaire present, però... I jo no sé si és la primera pel·li, però jo diria que sí, que fan la broma aquesta de l'último dia antes de jubilar-se, que ho fan tants cops als Simpsons. No, això ho van fer Arma Letal abans, no? Aquí estan tot el rato, no, és que és l'último dia, no? I estan sempre amb l'atenció amb el jefe de policia que està investigant. No, que me voy a detener. I ja quan és al final del dia, de la pel·li... No ho expliquis, que ja anem... Entra en acció també i clar, juguen amb això, no? L'último dia. I l'altra cosa que tenen el gag del Simpson és amb el maletín.
quan un, en un d'aquests moments el volen atracar. Ah, sí, que no se l'emporten. I obre el maletín i dintre el maletín hi ha una poma mossegada i un sàndwich, sí. Saps? Com el tio aquest dels Simpsons. Sí, sí, sí. Espectacular. Bueno, va, i... No, que... dir, no està a cap plataforma. És que no hem mirat això abans, no, eh? Aquesta pel·li... És viejuna i no gaire coneguda. Però bueno, val la pena fer la feina. Jo crec que ja no ens allargarem gaire més. Amb les tres pel·lis que ens queden, jo crec que hi podem passar molt per sobre, no? Perquè sí. Tampoc... Són gags, al final, també, no? Jo crec que... Sí. Havíem triat tres pel·lis més. Mira, una ens la traiem ja molt de sobre perquè és només una referència. Hi ha la primera pel·li d'Iron Man, d'aquestes de Marvel, no? El Tony Stark. Representa que torna després de que hagi estat segrestat per un grup terrorista, tal i qual, s'ha fet l'armadura i tot això. Arriba a Estats Units i el primer que li diuen, va, que et portem a l'hospital. I diu, no, una hamburguesa amb queso. Sí. I hi ha l'escena aquesta que se l'està menjant al mig d'una conferència i tot això. Sí. Bueno. I després, a Endgame... Sí, fan com la referència, com la referència de la filla de l'Iron Man que vol una hamburguesa. Exacte, amb formatge. L'estimpit, exacte. Sí. Vale, llavors, enllaçant-ho amb aquí amb Iron Man, el director d'Iron Man, que és el John Favreau, que també fa un paper, no? És el guardaespatlles, el Happy. Happy. Doncs aquest té una pel·li que es diu Chef, aquesta us hauria de sonar més, no? Té una food truck, és un cuiner d'estrella que per X motius ha d'abandonar, bueno, deixa la feina i obre un food truck i bueno, és la pel·li és això. Sí, el tio és que va semblant a l'altre, no? A DVD, sí, no? Sí, sí, en pel·li. I també la pel·li en si, o sigui, no té res, és simpàtica. Però bueno, és molt food porn. De domingo. Allò... També té aquestes escenes. Té imatges, allò que està com fent un sàndwich i se li gratina el formatge i dius, madre de Dios, és que m'estàs ensenyant aquí. Tant la gana. Sí. I surt molta gent famosa, eh? Surt el Robert el Downey Jr. Fa un paper petit. La Scarlett Johansson també. El John Leguizamo, que parlàvem abans, el latino també hi surt. Va fer un Vengadores Reunidos. Sí. La Lisa Comer, no? La Sofia Vergara. Molt bé. Fa de ex-dona, que al final es tornen... Ex-dona de l'Aquaman. L'Aquaman? Bueno. No ho he pillat, això, tio. Jo tampoc ho he pillat. A veure, context. Per fer un crossover, context. Simplement, el que m'ha donat pel cap. Sí, sí. Bueno, però això, Chef, és una pel·li simpàtica, sin más, no? I llavors l'última que havíem apuntat és Clerks 2, del Kevin Smith. Dic que és molt millor la primera. De Clerks, la Clerks és la més mítica. La Clerks va de dos, no va de res la peli, és de dos tios que treballen en un badulaque, en un quick store d'aquests. Sí. Bueno, poder Jay i Boca Silencioso, pudo això, no? Sí, Jay, els dos personatges aquests. Van sortir d'aquesta peli, perquè eren els tios que estaven a la porta. No feien res més que estar a la porta, bueno, feien alguna cosa més, no? Estan a la porta. Sí. 15 pavos, chavalín. Peliculón. <Claro. ríe> I d'aquí va sortir tot. Però sí. I la... que va ser Clerks 1, Jay Bob, i després Clerks 2, no? No, en va fer algun altre, al mig. Hi ha malrats i aquest... Sí, n'hi ha més, n'hi ha més. I llavors la segona part, no treballen en el badulà, que treballen en un fast food, també. No? Bueno, I d'aquí la menció. Simpàtica i sense més, no? És molt millor la primera, que era com la primera pel·li que va fer, la més original, la més... Clar. Les converses aquestes friguis que tenien, no? Sí, és que és això, eren converses mortes. Una pel·li sobre res, exacte. Sí, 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 una pel·li per fumar, diguem-ho clar. Exacte. És que és així, eh? Una pel·li que no passa res, converses tontes i vinga, saps? Té quatre risses, s'acaba la pel·li i ja està. A por otro. Ara m'has entès. Vale, jo crec que amb això ja hem fet, no? Alguna sí, peli... hem dit moltes, sí, eh? Alguna pel·li ens hem deixat sobre hamburguesa i de més, però sí. Jo crec que aquestes eren les que més tenien ganes de parlar. Hi ha una molt, molt mítica, però és que cap dels tres l'hem vist, de Kenan i Kel, us en recordeu de la sèrie de Kenan i Kel? Ah, això sí, eh? Això sí, eh? Pues, no ho sé, Kenan i Kel? Hòstia, això és K3, no? Que K3, sí. Sembla que ni existia el K3, era abans del K3. El 3 de Kitzela? No me'n recordo. Ja, sí. Però pues, és això, i arrel d'un sketch de que es veu que treballaven en una hamburgueseria, que es veu que allà als Estats Units va triomfar molt, van fer una pel·li ja només basades en aquest sketch.
I també ho hem volgut comentar perquè ara fan com la segona part. Igual que el Príncipe de Zamunda, sí, no? Pues fan com una segona part. A Netflix o no sé on. Que les, que... Però clar, el bo d'aquests era la química que tenien, no? Era com aquest humor adolescent que es portava molt als anys 90. Sí. De... I eren dos adolescents, que a mi m'agradava molt, eh? I aquest rotllo que portaven, la cançó... El Kenan ha anat fent coses perquè està al Saturday Night Live. Vale. L'altre va desaparèixer. El que es va quedar sí. Allà treballant a la sí, buida. Amb l'estroma menjada. Sí, sí, clar. Es veu que va triomfar, fent l'espoiler, va fer com la gran salsa de... No, aquí no li canvien els noms, no són el Kenan i Kel, aquí eren Dexter i no sé què. Ah, sí? Sí. No sé per què. Sí, sí, oi tant. En català? No, no, dic a la peli, de Good Burger. Ah, vale, vale. O sigui, són el Kenan i el Kel, però no, no, no van agafar ben bé els personatges, vale. Sinó que es van inventar uns altres. El Dexter i l'altre. Anaves a dir que la intro és d'algun rapero, no? Sí, el Coolio, que es va morir fa res. Coolio, i sortia, o sigui, no només va ficar la veu, sinó que sortia a la intro estaven, recordo, estar allà al sofà. Sí, sí. Caga, jo el rap ja el tinc en vena des de petit. Vale, ara per acabar el capítol, tu volies fer... Fem la secció del Recomano? El Recomano? No? Bueno, tenim la secció de T'ho Recomano, però avui havia pensat que en comptes d'allà hem parlat de moltes pel·lis, de moltes sèries, recomanar una burger d'aquí del 15, perquè clar, com que hem vingut sovint... Hombre, jo també he de dir... Important. També he de dir que visc a dos carrers... I tot i viure a dos carrers, he fet comandes a domicili. Lo teu és criminal. Ja, he fet globus. Lo teu és això. Pues això, quina burger recomanaríeu? Jo sempre em demano la 15. Jo també igual. Però sense champis. Jo sense jalapenyos. Veus? A mi em molen els jalapenyos, no em molen els champis, i tu al revés. No? Sense jalapenyos i podri. No digueu res, i quan després feu el canvi, i tindreu doble de cada ingredient. Hòstia, un tio que pensa, eh? Un tio que pensa, eh? Això ho tindries que haver dit amb aquest stage. Fora. Ah, tio, ara ja has fet espòiler. Ja, ja, saps? Tu la fas normal, aquí. I després ja farem aquí. Ja. I tu, quina... Tu fas un custom, sí. Eh? Em demanava sovint la quatre formatges. Està tremenda, la quatre formatges. Però com que te la pots fer a tu gusto, em faig la meva. Eh? Em demano amb formatge... Et demano. Amb formatge, bacon, formatge de cabra i ceba caramelitzada. Hòstia, tio. És una verdura màxima. Verdura màxima. No, jo huevo frito. O sigui, només olorar-ho ja... Em tira enrere, em regira la cançó. Què dius? Sí, sí, sí. Fora d'aquí. Bueno, a mi em mola, eh? El costum del Manu. Mare, és tremenda. Te la recomano. Me la demano. Oh, Tomer! Ara falta un joc de paraules, tu. Sento, no estic al moment de fer... Bueno, de fet, es podria incloure a la carta. Una Pop Se'n Parla. Una Pop Se'n Parla. Una Pop Se'n Parla. Pop Se'n Parlarà. Oh! Com el pop de timbal. Les barres. El timbal de pop. El pop de timbal, la seva. Ho vaig veure i vaig dir, és que m'ho ha deixat a huevo. El moment ja vaig escriure. T'ha fet una liup, eh? Sí, sí. Vinga, va, com ho fas? Bueno, va, ja acabem. Tenim un cajut, traieu els mòbils. Puc participar? Pots participar. Participar. Vols anar amb el públic? Vull anar amb el públic. Ja, però és que després hi va el tongo. Sabeu què faré? No. Però què està parant de comer? Una... Ah! Con queso sin queso. No, home, seria complicat fer només un cajut d'hamburgueses, eh? Però bueno, girarà al voltant de les pel·lis que hem parlat. Ho faré així. Ho faré així. Sí. Què? Ja estic, jo. Entres? Sí, sí. Vale, falta algú? Falta algú? Esteu tots? Comencem? Tots, sí, sí, sí. Comencem? A veure. Va, dale. Dale al play. Buah, tio, és que això de tenir el d'est així va com un... Ara. Aquesta música. Movie Burgers. Ojo, eh? Vale, ara és l'entradeta, eh? Vale. Dale. A qui pertany el famós maletí de la pel·li de Pulp Fiction? Home! Tenim el Jules, el Vincent, el Marcellus o el Zed. Aquesta és fàcil, eh? Crec que aquesta és superfàcil. Aquesta és molt fàcil. 4, 3, 2, 1...
Òbviament era Marcelo Vale, ara veurem com està la classificació. Fica siguiente. Mira, Carla! Molt bé, Carla, sense haver-la vist i l'has encertat, eh? Vale, va. Quin rol es descobreix que fa el personatge de l'Anya Taylor-Joy a la pel·li de The Menu? És la parella del protagonista? És la germana del protagonista? És un escort contractada pel protagonista? O és la filla del xef? Hem donat una pisteta. Hem donat una pisteta. En veritat no ho hem dit, eh? Ho hem deixat anar. Bueno, sí, ho hem deixat anar. Sí, ho hem deixat anar. Vale, era un escort contractada pel protagonista. Va, siguiente. Ah, Manu, ja està, ja està el tongo, ja està el tongo. Jo no sabia la resposta. Com es diu el local d'entrepans de la sèrie de The Bear? Es diu The Bear, es diu The Beef, The Bear o Let It Rip? I es diu The Beef, vale? A dir que, era... Quan vegueu la segona temporada, fan una remodelació i llavors li canvien el nom, però era el local d'entrepans, per tant és The Beef. Vinga, siguiente. Me deu full screen, tio. Va. Vols de VR perquè és el nom de la sèrie, però... Hombre, bueno, Manu... Manu, tio, fora d'aquí, Manu, tio. No la sabia, eh? Fora d'aquí, Manu, tio. L'està perseguint la Laura i l'Uses en tercer lloc. Va. Això ho fa el Jordi. Quin és l'esport preferit del trio protagonista de Hernán Lebowski? Home, aquesta la sé fins i tot jo. Bon dit, bon dit. Són les milles, el golf, el pòquer o el curling? Per què inventes? Per què em apretes un motor que no... El curling? Home, serà el curling? Eh? Són les milles, correcte, correcte. Pimpa, m'està fotent el cap, les milles, tio. Està content, eh? Sí? Sí, no, sí, sí. Vale. És la bona sort. Hòstia, Manu. Manu, ara et farem baixar. Fora d'aquí. Mira, ja sento tongo per aquí. Clica-li una boleta, tio. Ara et farem baixar, et farem baixar. Va, siguiente. Quina cadena de fast food és el restaurant més famós del futur segons Demolition Man? Tenim McDonald's, KFC, Taco Bell o Pizza Hut? Fuà, què passa a cabronear? No, merda. O no, merda. Si és molt americana. Ja veuràs. Vale, aquí pausa. Aquí us he de dir, la versió americana, a la versió original és Taco Bell. Però com que no havia arribat aquí a Europa, van fer un rebranding i en comptes de Taco Bell era Pizza Hut. Per tant, les dues de baix són correctes. Pues mira que he estat a punt de dir-ho quan estàs explicant, que es troben al pot de la Pizza Hut. Sí, pues ja ho van editar, van enganxar el logo de Pizza Hut. Siguiente. Vinga, va. No, que tu em rigues. Manu, em sembla que farem ara... Tenen el mòbil. Va, com es diuen la versió americana dels Kingsman? Però Kingsman 2. A la pel·li de Kingsman 2. És MI6, Statesman, Ankle o Shield? Oh, que bona ficar Ankle. Que bona. Peliculón també, eh? Per què no? Vale, Statesman. Statesman. Ja ho has dit, en algun moment. Ah, no, sí. Manu, fuera, tio. Però la Laura està en llames, eh? La Laura està en llames. Falla. Sí. El Manu no cuenta. Va, siguiente. En quin barri de Nova York s'instal·len els protagonistes de El Príncipe de Zamunda o Coming to America? Queens, Brooklyn, Harlem o Bronx? Hòstia. Aquí sí que vaya voleo, eh? Harlem, joder. Oh. Queens! Els amics no, és Hollandia això. Bueno, no, Queens, Està bé, Bueno. Manu, que s'ha instaurat el... Quina pequena. L'he fallat, ara. Tothom s'ha agafat fallat, doncs. Va. Amb quin tipus d'arma el protagonista necessita seguir les instruccions d'un nen petit per fer-la servir a Un dia de fúria? Boníssima aquesta sèrie. No ho seguia jo, això. És una pistola, és una batalleta, és una granada o és un bazooka?
momentazo de la peli, que sí, tio, que no. Guai. És que ara ja és un... És un bazooka, és un bazooka. Sí. Li ha explicat un nen petit de... Sí, no sé, estàs gravant una peli, no? Sí, sí. Espectacular, espectacular. Siguiente. Vinga, va. Hòstia, mano, tio. És que aquesta me l'has deixat a huevo, esta la sabia. Va, quina és l'especialitat de la food truck de la peli Chef? Això s'ha dit. Són hamburgueses, és menjar cubà, és barbacoa o és menjar italià? Oh, hòstia. Ai, ai. Diria que és Itàlia. Diria que és Itàlia. 3, 2, 1... És menjar cubà! Oh! Hòstia! És menjar cubà. Cubanitos. Molt bé. Hòstia, ojo! Epa, mi... Mira a mi! Mira a mi, que juego! Va. De quina cadena és l'hamburguesa que es menja el Tony Stark després de El Segrest Iron Man? Oh. És Burger King, és McDonald's, és Wendy's o és Jack in the Box? Jack in the Box. Jack in the Box. O Wendy's. Pues era Burger King! Hòstia! Era Burger King! Tu l'has encertat? Sí, també. La Buena Burger. La Buena Burger. Hòstia, mano, venga. Mano és una cosa... Com es diu l'establiment de fast food on treballen els protagonistes a Clerks 2? Hòstia, això ho dic. No, no ho hem dit. Quick Stop, Boobies, The Secret Stash o RCT Video. Hòstia, però aquests dos estan com una mica... Estan una mica... Estan demacrats. És actual, aquesta, és actual, és actual. És actual. Boobies! Hòstia! Estan deixant 7 persones, eh? En l'últim moment, fa que no m'he dit. Vale. Què queda? La guanyadora serà la Laura. Dos preguntites. En realitat en queda una. Queda una. I per acabar... Hòstia. Voldríeu demanar-vos la Custom Pop Se'n Parla? Sí. Òbviament, esclar que sí. Sí, però amb jalapeños. Oh, encara no entenc per què no la tenen a la carta. Correcte. Totes correctes. Bueno, jo la de jalapeños no la vaig ficar correcta. Pues ja ho tindríem, nois. Aviam, qui ha guanyat? Noies. Va, fora, fora. Ha guanyat la Laura, ha guanyat la Laura, perquè el Manu no jugava. I la mi segona. El Manu no jugava, era... Bueno, us heu passat bé, no? Sí. Pues va. Un aplaudiment per vosaltres. Bé. Dir-vos que aquest és el capítol 15, però que el penjarem d'aquí una setmana i alguna cosa, perquè encara tenim el 13, que l'estem acabant d'editar, i falta el 14. Però llavors ho volíem quadrar perquè fos el 15. Correcte. Vale? Llavors ja ho veureu. Seguiu-nos a l'Instagram, subscriviu-vos a YouTube... Seguiu-nos a tots llocs, més pels carrers. I res, ens veiem en el següent Pop Se'n Parla, i si us voleu recuperar aquest capítol, d'aquí una setmana hi ha alguna cosa. Sí. Vale? Gràcies! Adéu-siau! Tinc gana ara mateix. Burger.